I demà s'inaugura el Festival de Música de les Joventuts Musicals de Maó amb un convidat de luxe. El prestigiós saxofonista menorquí Xavier Larsson tocarà amb l'Orquestra de Cambra l'Illa de Menorca. Els músics d'aquesta formació feien avui el seu darrer assaig a l'Auditori de l'Institut Josep Maria Cuadrado de Ciutadella, que ahir van poder presenciar alumnes del Conservatori. El concert amb obres de Philip Glass i Schubert tindrà lloc al Teatre Principal de Maó a partir de les 9 del vespre. El colofó serà l'espectacular concert per a saxofon i orquestra del japonès Takashi Yoshimatsu.